I aleshores nosaltres vam poder veure que gent que comparteix HLA similars, si s'infecta d'algú que, doncs, com dic, tenen aquesta similitud, aquell virus ja està habituat a un sistema immunitari determinat i per tant és molt més virulent si a més també té un tipus de selecció de cèl·lules que infecta quan és un dual tròpic que entra per dos tipus de receptors de quimiocines. Tot això fa que pugui ser molt més greu i que la gent es pugui morir d'una infecció aguda en menys d'un any. Això va mereixer ser considerat un dels articles del Faculty de Mil, i que això doncs, també ens va fer molta il·lusió que escollissin aquest article, i òbviament va tenir molta repercussió mediàtica, que en aquest cas jo penso que va ser positiva perquè ajuda a que si se sent això del sida fulminante fins i tot a l'ABC, això pot anar bé, la raó la saltarem, i bé, serem l'avui una estoneta més. Aleshores, l'altra cosa que, com deia el doctor Gelagués al principi, ens ha sempre preocupat molt és la sensibilització per al pacient. Els pacients van patir durant una sèrie de tractaments uns trastorns que era l'hipoatròfia, la cara se'ls fonia, i la Fundació de la Lluita contra el Sida, gràcies al suport, gràcies als ajuts, va poder iniciar un procés en què s'injectava aquamid, i que aquesta substància, la poliacrilamida, permetia regenerar completament la cara. La gent sortia plorant, i després això doncs, ha estat incorporat dintre de les prestacions que donen a nivell hospitalari, i ens va fer molta il·lusió iniciar-ho i ser dels primers en poder ajudar en això i publicar-ho. Aleshores, hi ha un altre tema, ara venen 8 papers, que me'ls salto radicalment, i que són sobre papilomavirus, però són importants perquè també fa més de 5 anys vam començar a tot el tema de detecció precoç del papilomavirus. Els nostres malalts ja no moren de sida, però moriran de càncer o moriran de cirrosi hepàtica els que estan coinfectats, i per tant doncs, vam creure que era importantíssim fer instaurar la revisió sistemàtica anual del papilomavirus en homes i en dones. I la millor resum està en els medis de comunicació, en el punt que ens deia que eren pioners en el control, que en Ruti és pioner en el control del virus del papiloma, i en el diari Médico, en el que es resumia que tant els homes com les dones que tenen papilomavirus se'ls ha d'escrinar, s'ha d'averiguar si hi ha o no papilomavirus sempre a nivell rectal. En les dones, independentment del tipus de relació sexual que tinguis, s'ha de mirar perquè és un reservori, i estem detectant lesions precoces que es poden curar amb infrarojos, que no calen ingrés hospitalari i que tenen una gran utilitat. I això que vam començar fa més de 5 anys, ara arreu de l'Estat s'ha posat en marxa a través de la RIS, doncs, en diversos hospitals treballant en xarxa doncs estan fent aquesta detecció, i també a Barcelona hi ha molts hospitals que ja ho estan fent. Aleshores, hem treballat sobre toxicitat, hem intervingut en guies terapèutiques sobre l'osteoporosi, que és un dels altres problemes. A la coinfecció hem estat treballant en identificar polimorfismes que determinen millor resposta terapèutica, i gràcies al 454 hem identificat també preexistència de mutacions en els inhibidors de la proteasa pel virus de l'hepatitis C. L'hepatitis C és un model semblant a la sida, només que comença més tard, però sens dubte cal esbrinar aquestes mutacions, si no les teràpies no seran eficaces en aquests malalts. Finalment, l'IVACAT, el gran projecte de recerca de la vacuna, no seria possible de nou sense la Generalitat, no seria possible de nou sense l'obra social a la Caixa, però no seria possible tampoc sense Esteve, que va ajudar a consolidar aquest projecte. És un gran consorci públic i privat, i és un exemple de col·laboració entre administració, investigadors i empresa. Està dirigit pel doctor Gatell de l'Hospital Clínic i per jo mateix, però el coordinador científic és Christian Brander, que durant 14 anys va ser professor a Harvard i treballant amb Bruce Walker, i que des de fa 2 anys està amb nosaltres, i que fins i tot quan els de FEMCAT van a veure a Boston i diuen aquí què fan, a Boston els diuen el que han de fer és donar suport al doctor Gatell i al doctor Clotet perquè segueixin treballant conjuntament. I ja per acabar, només destacar uns llibres. He col·laborat amb molts, però n'hi ha dos que em fa molta il·lusió. Un és el de la guia pel maneig de fàrmacs antirretrovirals en funció de les resistències. Fa 10 anys que s'edita cada any, i que s'edita en anglès i en castellà, o només en anglès, i que té una gran difusió internacional, i és una mica considerat la bíblia del maneig dels pacients amb resistències. I després la guia pràctica
de la Sida, que s'edita només en castellà, que la fem el doctor Gatell i jo en col·laboració amb altres especialistes de diferents hospitals, i que és un llibre que es porta editant-se fa 20 anys. Finalment, el que dèiem de la disseminació a la societat és molt important. Se'm va ocórrer escriure dues novel·les sobre casos reals de pacients amb sida que servissin per als adolescents, als joves o qualsevol edat, informar-se del que era la sida en realitat i dels riscos que tenia, i això va ser i va inspirar un guió a una pel·lícula que es diu Positius. I la Fundació de la Lluita contra la Sida va endegar el 2006 una campanya de Donem la cara per la Sida. La veritat és que quan la van començar vaig pensar collonades, com deia el pla, però posteriorment els he felicitat a tots els del meu equip de la lluita, perquè ha estat molt útil i ha portat a que Miguel Bosé s'impliqués des de fa 3 anys amb aquesta fundació i amb una gala que haureu vist que se celebrarà el dia 1 de desembre i que anualment es anirà repetint, i que tot va destinat a realment conscienciar, sempre que es parla de la sida es fa prevenció, però també a intentar fundraising, a obtenir diners que fa molta falta en aquests moments de crisi. Penso que intentant anar de pressa. Moltes gràcies.